Ja va, això? No ho sé, a veure si l'hem engegat. Ja va, sí. Has apretat el botó? Sí, ja està. Sí. Hola, què tal? Hola, macos. Què? Avui hem decidit anar a la discoteca. Anem de festa. A l'era del sot. Sí. Al sot. A veure si li trobem un nòvio per la Maria Teresa, Sí. que si no, no hi ha manera. Es veu que aquí hi ha homes i dones que fan gresca i xerinola. Sí. Va, entrem, que aquí fa fred, avui fa una mica de fresc. Sí. Ens veiem a dins, I eh? cobren a les 12, no? A les 12 a la 1. Va. Està tancat. Maria! Ah, Maria! Però aquí no hi ha ningú. Però quina hora obre, nanes, que no ho han mirat. Que no el veieu, aquest d'aquí dalt, jo Qui el és aquest d'aquí conec. dalt, a veure? És l'Ernest Codina. Ostres, tu! Santa, guaita com ha crescut! Oh, i porta barba. Ja el veurem, dius que el veurem. I què fa aquest noi? Un striptease, fa un striptease, No, encén la posa cigala. música, posa reggaeton. Nenes, a veure com aneu vestides per anar a l'era. Oh, tu vas O molt vas guapa. molt poc escotada. Tu vas molt guapa. Jo vaig de camuflatge, perquè Sí. des de que sortim a la tela, la gent em para pel carrer Va, i em ja demana pots autògrafos. contar, ja De la pots veritat, posar. Assumpció, és que aquesta sembla com la Marilyn, eh? Sí. Sembla que aquesta va molt mudada. Jo per això li tenim una mica de mania. Què fem? Va, Agafem una cadira i ens entrem. esperem que obri, no fem, Sí, oita. fem cua? No, Fem no. aquí, fem- Nenes, fem aquí, nenes, fem veniu, aquí. veniu, veniu. Oita, Maria Teresa, vine. Jo, la veritat. Aquí. Bé, què? Jo em sembla que m'agradaria més fer una furgofesta, eh? Sí. O anar... bé, anar a la festa de l'orgullo gay. Això m'agradaria anar, amb aquells autocars. què dius que del van gay, darrere. la tela? Això, perquè jo no sé ben bé si m'agraden els homes o les dones. I ara pla, ara Verge sortirà Santa, de que diuen l'armari, perdoni. aquesta dona. Però esclar, jo ara estic sense especificar, tants anys soltera. Ara hauràs de tastar dona. No ho sé. Hauràs de tastar Però conill. Porteu-me'n I allà a el la mejo. festa, que hi ha molts colors. Doncs, ja, hi ha molts sí. colors Doncs i saps molta què? gent maca. i Marxem? divertida. Nena, Va, marxem, que fa Estàs fred tornant aquí. molt moderna, tu. Marxem, Va, anem. anem. Anem, Bel. perquè avui ja Doncs tornarem la setmana sí. que ve. Ai, sí. Aquesta gent no... Ai, Molt malament, Ull de poll, quin mal ull de poll. Amb el ull de poll. Ai, verge. Bueno, doncs au, Truca Emilio, truca Emilio. Sí, home, Emilio, no. Ara com que Un sóc cop, que fem un nana, taxi. para'l, que jo no puc. Fem un taxi.